tens que fer la xiqueta no. Oh, no, això tu tranquil·la. Però no vagis a ejercicios espirituales, va. Senyores i senyors, som la companyia Pau de Plom, espectacles d'humor, ja ho sabeu, em poso de semosar, vaig a llevar-me-lo perquè, hòstia, moltes no hi... Això l'única forma d'arreglar-ho és tu agafes unes mamelles i se'n va. Voleu comprar? No volen, un aplaudiment per al tècnic que està allà. I ara, senyors, un espectacle, el que vaig a fer avui és un espectacle d'humor, ja ho sabeu, la línia de Pau de Plom, una companyia alcoiana, la forma de parlar, veu que és d'Alcoi, que sí, eh? Que Alcoi, jo Alcoi, a mi jo què sé, jo sempre porto darrere que som d'Alcoi perquè es nota la forma de parlar, eh? Què és el més bonico i el més conegut internacionalment d'Alcoi? Pregunteu-me què? Els moros i hòstia. És una cosa així. Això és... Jo és que no som molt festeguers, eh? Però en Alcoi, les moros i cristians és una cosa així. Yeah, Joe Paguillo, eh? Això no tens que veure l'espectacle, però és que és Alcoi. Alcoi és això. Tu vas en abril i... Però és que tu vas, jo què sé, tu vas en agost i també... Tu vas en Nadal, tu vas al Alcoi en Nadal... Tu entres a un vàter en Alcoi... Tu vas al Alcoi, entres a un vàter i un Alcoi així... I desfilant. Per això els vàters d'Alcoi estan plens de merda, eh? Perquè no encerten en mi. Alcoi, moros i cristians, la legionela, lo típic, no? Això no és per riure's, cabró. Legionela, l'espelaïlla, jo què sé. I també Alcoi últimament és mundialment coneguda per què? Pregunteu-me per què? Així és on anem a quedar-la, perquè tenim alcaldia del PP, oh! Ja som iguales! Voy a quitar la chaqueta. Bueno, yo voy a tirar hasta que pude. Tenim una alcaldia del PP, que està allí el PP en Alcoi, que no se'n van ni a pegar.